Avui és dissabte, dia 25 d'abril. Fa 313 anys que es va produir la batalla d'Almansa, aquella que ens va descavalcar, valga la paraula, dels drets i costums de la pràctica antiga. Però, a més, avui és el Dia Mundial contra el paludisme. Aquesta pandèmia que ens tenalla no ens hauria d'anul·lar el sentit nacional del que és nostre. I tan bon punt puguem moure's, tornem a reivindicar allò que ens pertany des de fa 313 anys. S'ha començat a anunciar un descavalgament, però em fa l'efecte que continua tenint el prisma centrípeta que desfavoreix la proximitat. Cada país, cada nacionalitat, cada territori hauria de ser autònom, perquè cada territori, cada nacionalitat i cada país té una singularitat. La democràcia de demà tampoc no podrà ser com la que hem viscut fins ara.